fa temps que buscava els nans i fer els nans. I aquesta comparsa és una de les que m'agrada més pel moviment que té, el colorido, els barrets i tot. Vull dir, jo com que saps que soc pintor, doncs clar, els colors m'hi sentim molt més. No vull dir que sigui... Tot m'agrada la Patum, però també voldria dir que la Patum no només és foc, també hi ha danses i balls i tot és fet d'allò, Amb quina tècnica està fet? Bueno, això vaig veure una foto, després vaig fer un dibuix, perquè anant eliminant, esclar, evidentment no balla sol aquest nen, I la posició aquesta vaig trobar que
Vull dir que no sé, té un dinamisme, no? Llavors vaig anar buscant i jo tinc influències pictòriques que no me les puc treure, perquè evidentment a mi sempre he anat a busco la figura sola, més, no? Vull dir, com en cases o Lautrec, vull dir, no buscar gent i d'allò, no? Vull dir, en fi, no sé, aquesta posició em va agradar molt perquè em sembla que té el moviment i després vaig anar buscant això a les lletres i, en fi, si tingués de definir amb una paraula, si es dic, no sé si és molt bo o és molt dolent o normal, el que jo crec que queda un cartell elegant, per dir-ho d'una manera. Vull dir, no és estrident ni... Em sembla a mi, Ara això cadascú les coses les veu com les veu. Molt bé, moltes gràcies. I volia dir que per mi és més important que guanyar la Champions, I també felicitar tothom que ha anat a votar els cartells, no tan sols el meu com els que no hi han anat, tothom és lliure de... Però m'agrada que el Paturca, que considero que és del poble, doncs que quan més gent participem millor. I, en fi, no tenia pressa per guanyar, tampoc, Feia 13 anys. 13 anys, i em sembla que he presentat 23 propostes, Però, bueno, com es diu allò, nunca es tarde cuando llega, no? O la dicha es mucha, no sé com és. Doncs, volia dir això, ja està. La geganta que cau amb uns ajudants que m'agafen. I com és que et decidissis per dibuixar la geganta que cau? Com que tenien tantes fotos de la geganta, vaig pensar, mira, ja ho tinc, dibuixaré la geganta. Molt bé. I et va costar molt de fer-lo? Vas estar molta estona? Sí, vaig estar molta estona. Va costar? Sí, Però vas fer la primera o el vas haver de repetir? la primera. La primera, molt bé. Estàs contenta per haver guanyat? Doncs felicitats. Gràcies.